¿Dónde tengo plátano, René? Què me deies? Com va l'assumpte? Efectivament, avui estem així amb Jimmy Di Bombus i estem en el programa de cuina de Torres en la cocina perquè mireu que tots Torres som Los torres imbècils. i avui estem així per fer un tutorial de com fer una paella americana perquè, com sabeu, sempre ens trobem tutorials per YouTube en plan com fer una paella valenciana i tots són americans, veritat? Així que avui, dos valencians anem a fer un tutorial de com fer una paella americana. Viva Amèrica! No sabem si mos tiraran del país, no sabem si mos tiraran de València, no sabem si mos tiraran de la nostra casa, però anem a fer-ho, anem a intentar-ho i anem a deixar-nos en directe. Més que res, anem a presentar els ingredients, no? Paper! Ha! Paper, per si mos caguem en directe. Un producte que, com no volem fer publicitat, pues no podem nombrar, però és un producte Negre. Sal. Sal marina de los Estados Unidos importada por Joseph Fumidor. Frankfurt, desde Alemania, pero dona igual. No da igual. Es como Perritos calientes Thompson. americanos. Chorizo! Per als més chorizos de la casa. Bacon, que n'hi ha més americà que el bacon, veritat? Això ho he agarrat del congelador de ma mare. Per fer la paella un poquet més saludable. I per als més vegans de la casa, hamburgueses veganes de quinoa i brócoli. Això és un donut. No és maricapón, però és un donut, vale? Oli i mantequilla, mostassa Ketchup. i, com a base fundamental de lo que és la paella americana, arroz brillante. Los brillantes de este chino horrible. Calidad d'oro. I ja està, i ja estaria, i anem a començar, no? Vas a començar a cuinar, eh? Jo tinc que dir que no tinc ni puta idea de cuina, sincerament. Per això dic jo sí. A veure, anem a cuinar en gas. Exacte, la bomboneta. Tenim la bomboneta així. I mechero. Hòstia, de mechero. Ahí n'hi ha mechero, el primer que això. Problemas del directo, ¿vale? Problemas del directo. Ni fa una por, el puto gas està apagat, no? No, entonces ara mateix. Enxufa-ho, mister. Jo no, tío. Ara, corre. Ai! Va explotar! Ai, ojo, que finit. Tío, estoy pasando molt mal, tío. A veure, Primer ingredient. primer ingredient... Mantequilla i oli. mantequilla, vale, mantequilla. Mantequilla és aire. Està per a encetar perquè en este programa No escatimem en gastos. recordeu, Torres en la cocina. Encarem una cagallina... ¡Ay! Lo primero esencial, mantequilla. Siempre, mantequilla esencial. Perquè sapigueu, tenim que ficar un poc d'oli de girasol De girasol. per que la mantequilla no es creme. De girasol dels camps de Texas. I esperem a que se fundisca. Ah, pero no te que me echaban en el país. No, ¿dónde está el de cullereta? Yo te cedo la cuchara de honor al Congreso. Está despedido. No, sobre Chile, perdón, o Frankfurt, o Perito Caliente. Cuidado que estás quitando. Si Bush alçara el cap, ho veuries tu. És una burla als americans, no als valencians. Para que quede claro. Sobre Chile del Frankfurt és un element molt important. I el choricet també és un element molt important de la paella americana, clar que sí. Clar que sí. Ja està bé! Ja està bé el choricet? A mi m'agrada un poquet més. Un poc més perquè és el que més m'ho És el que més ens agrada de la paella. I això quina dieta és? És la dieta mediterrània? És dieta mediterrània del mar mediterrani americà. On estan les tisores? Les tisores estaran allà, en el cel càmera. Ai! El bacon és un element molt important de la paella Està americana. viscós, eh? Està viscós perquè mos agraden les coses viscoses. Bueno, això és anar tallant-ho conforme al gust, no? Tant és saber, Si te cremes- saber tallar-ho tot bé. Hòstia, Perquè és que no sé tallar... Ai! Bueno, ixe m'han menjat de la casa. Oh, sí, can you see? Important, amics, suar. Suar moltíssim. Si no esteu suant és que no esteu fent la bona paella americana. M'encanta tirar-li el chorizo perquè és el que li dona el valor socarrat, no? Això per agarrar un gotet i fer... Com és que... Ah! Això, quan fa això... És perquè està bo. Exacte. Què hi ha primer? Les verdures O la hamburguesa. Està bé, és not bad. Bueno, hamburguesas de quinoa y brócoli. Pero las de ganas para casa. Porque también pensamos en vosotros. Siento que bailo por primera vez. Oh, shit, man. Ya podemos observar que ya va adquiriendo el color típico de la paella americana, ¿no? Va a ser súper sabroso. ¿Dónde está el gabinete? ¡Oh, se me crema el chorizo! Pero eso es que dona socarrat. Y ahora ni pasanguería ni de nombre. ¡Oh! Ja està bé, no tan saludable, no! Després d'este procés, com no tinc ni puta idea de què va, pues mos diràs el Jimmy de nombre de lo que va.
No? Que vaig a fer-se, això és que vaig a fer-se. Una vegada tinguem les verdures desfetes, pues el següent pas quin serà, Sergi? Següent pas és l'arròs, tio. ¡Oh! ¡Arroz napolitano! Imagina? Me, té que ser gorda. Si no, no és americano. Vale, en este moment... Ja estem adquirint el color típic de la paella americana, veritat? Un color entre roig, franfuit, patater. Això se cau durant 3 quarts d'hora. Perquè l'arròs estiga ben fet. A vos te cremes la cuina. ¿Cuánta cantidad del GB de nombre? Vamos a poner exactamente unos 32 litros de aceite. No, un poco de agüeta. Oh, yeah. Tío, pues pot estar bona, eh? Pot estar bona? No. Està tot bé. Ara comença a bullir, què farem? Esperar a que estigui la recepta secreta en el seu sucarrat perfecte i... a disfrutar. Alrededor de uns 20 minuts i... Al final, Coca-Cola. El següent pas quin seria, Jimmy? El colorant. El que volem aconseguir és una paella americana groga, com el Simpson. Si al fi i al cap esta paella és americana, molt americana. I americana... Perquè no cago. La sal la fiquem? Un poquit de sal, però en quin estil? Estil... Exactament. Me cago en la puta, se m'ha dit la cabeza. I tens que provar-la, a la mateixa. Que guai, Tu imagina que estàs veient uns videogames, m'encaden. Ja està. No puja l'atenció! El moment que tots els americans fan en les nostres paelles. A veure... Remenejar la paella per estar a mig acabar! N'hi ha que remenejar-la moltíssim, moltíssim, perquè estigui ben manejadeta. Més que un risotto! Que l'arròs estigui soltet, però soltet en plan quasi bufat. Ara anem a tirar-li un refresc. Tirant a poquillo, que és guitar. Va morir. Jo li... Ai. Oh, yes! Oh, sí, can you see? Pero la medicalítica la Coca-Cola. No. Esta paella és única, Sí. I estic orgullós. En realitat nosaltres ens ensenyàvem a fer cuina en una universitat de Wisconsin. Especialitat en paelles americanes. En Greenbow, Alabama! Ja va adquirint la forma d'una paella, no? Ja ves. Vull dir... Paella A és... veure, jo he vist paelles pitjors. Un poquit més de Coca-Cola, crec que sí, per què? Perquè la volem gustosa. La típica paella americana és esta. És esta. Oh, say can you see? Tu xina, jo xina. Vale. No l'he mesurat. Ja. Si t'envases no és una paella americana. Si te passes, estàs passant. Ara ve la part estètica que és molt important també, una presentació d'un plat. Vale, i una vegada ja consideres que ja l'has cagat prou, ja que apagar el foc. Perquè si no és massa socarrat i no volem que quedi molt de socarrat. Volem el socarrat del punt, no? Sí, tio. I així la concluïm la paella americana. Exacte, xiquet, així se faria una paella americana. Ja heu seguit tots els passos i este seria el resultat que hem obtingut. Bueno, tu què opines, Jimmy de Nombre? T'ha agradat la paella americana? Opine que esta vegada sí que anirem de diarrea. Sí. La veritat és que jo m'esperava que anàvem fer-ho tot una puta merda i no. Has tancat el gas? No! Wow, tio! El gas! Ja la tenim. Fundamental seguir tots els passos. Si no seguiu un dels passos, no estareu fent l'autèntica recepta de la paella americana. No? Sí. Vale, pues anem a provar-la, xiquets. Però té que ser una boca enorme de arròs en bacon. Sí, no, res de delicatessen, res. No. Té que ser el bocado perfecto. Anem a provar-la. Anem a tastar-la. I no un poquet. I desitgem sort, amics. Saluti. Crema, Mal puto challenge. El Donald no queda bé. És el Donut. Ale! Aquí és el Donald. Goodbye, my lover. Goodbye, my friend. És una puta merda, ¿vale? Però és de la puta merda. És comestible, o sigui, És comestible, esto comestible. Jo no sé,
Quants tapes voleu? Pues bé, hasta així ha sigut el vídeo de com fer una paella americana. Espero que us hagi agradat moltíssim. Quin és el teu veredicte de tot això, Jimmy de Nombre? El meu veredicte és que és una puta merda, sincerament, és una puta merda. Vaig a llevar més o menys. Jo dimitisc que ho va cuinar. En fi, per ahí, espero que us hagi agradat molt el vídeo. Doneu-li like si n'ha sigut i si voleu més vídeos... Què estàs veient? És oli. I ja està, doneu like, compartiu i feu el que us doni la gana. Acabem en l'himne americà. Vale. Gracias.